Ei, bon dia, què tal? Doncs mira, avui em trobo aquí a les Cosines perquè m'han cridat per fer una col·laboració d'un projecte molt bonic que es diu Vestuari Compartit. I bé, el motiu d'aquesta trobada bàsicament és perquè personal que tenen allà treballant practiquin el seu català. Llavors m'han demanat de fer unes cançons per tal de que també s'introdueixin amb la música en català i aprenguin alguna que altra paraula. Així que, amb moltes ganes, som-hi a l'esdevenir. I nosaltres aquell bar i la gent que sempre corre, avui para saludar i el meu cor segueix en ordre. Viu de lluites quotidianes mentre estripa el que fa mal i l'escalfes i m'abraces. Porto ara un temps amb una mica de trajectòria de donar una mica d'impuls també en català i de mantenir-me sempre a tot arreu en català per no fer prejudicis, no? De qui tens a davant, ai no, vaig a canviar perquè igual no sap, no, tal. Però bueno, anem trencant tots aquests prejudicis i la veritat que són experiències boníssimes, hi ha moltíssima gent que està aprenent català, per tant necessiten gent que els hi parli català. O sigui, al final és una mica mai seré feliç com ho he estat aquesta nit, però jo mai